Avui us ensenyaré uns estiraments que podem fer en parelles. Sí, per això tinc aquí, necessito ajuda. Llavors ho podeu fer amb els vostres pares o amb els vostres germans o amb qui us vingui de gust fer-ho que tingueu per casa. Sí? Llavors, per fer-ho ens asseurem en terra i ens posarem esquena amb esquena. Així, si et pots posar una miqueta més en diagonal i així ens veurem millor. Exacte. Esquena amb esquena, cames estirades. Sí? Llavors, l'important és una miqueta que intentem trobar punts de recolzament amb l'esquena. A vegades no passa res si un és més alt o més baixet que l'altre. En cas que hi hagués molta diferència d'altura entre nosaltres, el que sigui més baixet es pot posar un coixí, sí? Per tindre més espai. Però, com vulgueu, això us deixo experimentar vosaltres. Llavors, primer de tot, buscarem punt de contacte al cap. Llavors, busquem aquí al cap i, en aquest cas, m'anaré jo i com que jo giraré el cap cap a un costat, miraré un costat i l'altre i ella em segueix. Molt bé. Un altre cop, un costat i l'altre. Un costat i l'altre. Molt bé. Següent. Farem amunt i avall. Llavors, jo li empujo el cap enrere i ella em segueix i cap a baix. Jo espero aquí. I aquí. En aquest cas ella m'està seguint tota l'estona. També podeu jugar a que sigui un o l'altre, a veure si us podeu escoltar entre vosaltres. Un altre cop i després ens quedem al mig mantenint el punt de contacte. Següent, farem el mateix una miqueta més gran. Què vol dir més gran? Que jo l'empujaré enrere, ara més que el cap, amb l'esquena, llavors ella em segueix. I com que sé que pot una miqueta més, puc posar-me així, fico les mans i recolzo una miqueta més. I baixo, sí? Amb molt de compte que no faci mal a l'altra persona. I ara farem al revés, a veure. Aquí em dóna pes i va davant i quan ja no té punt de contacte, doncs es puja una miqueta i em dóna una miqueta més de pes. I quan jo vull, li faig contra i ens quedem assegudes. Un altre cop ho tornarem a repetir. A veure, repetim una mica i jo li dono pes. Està bé? I li dono una miqueta més de pes. Sí, sempre li preguntem a la persona, no sigui cas que li fessin mal. Llavors, aquí li donaríem un pes i quan ella vol em fa contra, rellisco una miqueta i tornem. A veure, al contrari, ella em dóna pes i després em dóna una miqueta més de pes. Aquí. I després pugem. Un altre cop anirem de costat a costat, però ara seguim mantenint el punt de suport de l'esquena. Llavors, si jo miro cap a la meva dreta i ella també, aquí. I movem les mans cap al costat perquè sigui més gran. I cap a l'altre costat. Cap aquí. Ara, molt bé. Intentem mantenir sempre el suport de l'esquena. Aquí. I a l'altre costat. Un cop més a cada costat. Anem cap aquí i cap aquí. Molt bé, quedem aquí. Ara farem, busquem el suport a l'esquena i als braços. Llavors, posem els braços al costat, aquí que es toquin, una miqueta, exacte, de contra, perquè no se'n separin, i farem de costat a costat, fiquem la mà al terra, intentant que els braços o les mans, la màxima superfície possible del cos estigui en contacte. I anem fent de costat a costat. I aquí. Un cop més a cada costat.
cas direm que és una mà i buscarem una manera per aixecar-nos sense deixar aquest contacte. A veure, aquí, a veure com puc fer-los aixecar. Així, per exemple. I ara buscarem una manera canviant de punt de contacte. Per exemple, un colze. I ens tornarem a seure. A veure si ho aconseguim. A veure. Aquí. Aquí. I ens asseiem. A veure, tenim el colze aquí. Contacte. Vale, doncs això ha sigut una miqueta dels petits estiraments que us volia ensenyar i a partir d'aquí podeu seguir buscant punts de contacte diferent amb el que aixecar-vos o baixar, o inclús si voleu us podeu posar una música i continuar ballant amb un punt de contacte el que més us agradi, el més divertit o el més graciós.